resistència. Emetent en la freqüència prohibida 6050 amb una gran microfreqüència. El sol va desaparèixer ahir, però avui tornarà a sortir. Tingueu fe en el sol que sempre surt. Aquesta veu és... Tingueu fe en el futur, tots els que viviu a la Terra. Encara que tot s'ha cremat, i l'únic que queda són cendres. Tot tornarà a néixer. El cel serà més blau que mai. El so del mar no canviarà. Aquest és el nostre planeta, la Terra. Sempre que mantinguem vius els nostres somnis. Oh, escolta, és la ràdio clandestina de la Terra. Mai no desapareixerà. És veritat, és la veu de Radio Arcàdia lliure que emet des d'algun punt de la Terra ocupada. Deixeu una cançó al cor per demà. No ploreu més i mantingueu-vos ben ferms, perquè ens espera un futur meravellós. Quin aterratge! És un inepte. No m'estranya que perdessin. La Federació Solar. És com l'Armada Invencible. Capità? Vostè és el capità Harlock, oi? Recordi que s'acaba de rendir. Jo m'encarregaré de la seva arma. Un aterratge força maldestre. Suposo que era inevitable. La pista està en molt males condicions. Però jo crec que ho ha fet expressament per deixar la nau fora de combat. Té raó. S'ha de presentar al quarter general i després quedarà rellevat del servei.
No ens coneixíem d'abans? A la batalla de la constel·lació principal. Va abatre la meva nau amb un forat al vestíbul. Ah, sí? Ara que ha guanyat, deu estar molt content. Sí, va ser una batalla molt llarga. Molts cops vaig pensar que havia arribat la meva hora. Va ser un adversari formidable. Una nau molt bona. Gràcies. Com es diu vostè? Zole, de Tokarga. Tokarga? El planeta Tokarga? El que va caure en mans d'Elmires ja fa molts anys? Exacte. Presentis a les 10. Esperis! No m'ha sentit? S'ha de presentar al quarter general. Encara falten 2 hores per les 10. I abans vull anar a veure algú. La seva família? Jo no tinc família. Recordi que s'ha de presentar a les 10. Ja ho faré. Què li passa, que no confia en mi? Sí, però vagi en compte amb el que fa. Si el maten, no es podrà presentar i jo me la carregaré. Aquesta és la veu d'Arcàdia lliure. El sol es pon, però tornarà a sortir. No hi ha futur per aquells qui no creuen en el futur. Els qui hi creuen han resistit. Algun dia ens tornarem a trobar. Algun dia unirem les nostres forces per començar a viure el futur tots junts. No deixeu que el foc s'apagui. Manteniu-lo, encara que sigui només una espurna. Tingueu fe en el nostre futur. Són aquí! No veig per què no he d'aprofitar un home que ha obtingut els més alts honors en combat. Senyor. Em sembla que has confiat massa en aquell terrestre. Ja sóc aquí. Per què em vol? Aquest és el cap de les forces d'ocupació d'Elmires, el general Zeda. Em dic Harlock. El capità de l'ombra de la mort. No tinc res més a dir. No et passis de llest, terrestre.